Un mes portem ja, eh? Hauríem de fer un vídeo. Però de què? De què de Terrassa? El podríem fer de totes aquestes coses tan estranyes que està fent tothom a casa? Ja que tot el mundo está con el rollo. Hauríem de fer un vídeo, això està clar, però clar, el paper de vàter ha passat de moda, el duo dinàmico també. Me la estaba pasando súper bien. Ben mirat, podríem fer un vídeo del bé que ens estan anant les coses fins ara aquesta temporada. Perquè mira que ens estaven anant bé les coses, eh? Però res, això seria nostàlgia, no? Com diu aquell, ens ha tocat buidar-nos per tornar-nos a omplir. I omplir-nos de què? Doncs de nosaltres. A més, totes les notícies no són dolentes. I volent ser nosaltres, com som nosaltres, ho acabarem sent, no tingueu cap dubte. Aritz, ara ens toca estar a casa, sí. Però cada dia somiem en tornar a voltar per Andorra. Sí. I a on vols anar? Al joc d'en Golasters. Al joc de Golasters vols anar? Sí, a fer un picnic. A fer un picnic? Sí. Avui no et podem assegurar que tot anirà bé, que tot s'arreglarà. No hem estat capaços ni de fer un vídeo, però això igual és un vídeo. El que sí que sabem és que ens tenim els uns als altres, i quan això passa, no som invulnerables, però sí som indestructibles. Al final ens ha sortit un vídeo, no? I amb hashtag i tot.